Sota el títol Encriptats, l'artista Miquel Ortega presenta una desena de mosaics dels seus últims anys de treball a l'Espai Capgròs. Entre ells es troben dues obres de més gran format i una escultura acabada també en mosaic. Una col·lecció d'obres abstractes que amaguen missatges encriptats i que deixen al criteri de cadascú la seva pròpia interpretació. Una obra rere l'altra és el treball de la persona amb què els fa, no? I cada missatge està amagat darrere del treball. És trobar-lo, saber-lo trobar. Al llarg de la seva trajectòria, Ortega ha treballat en diversos materials com la pedra i el gres per crear els mosaics, buscant una evolució constant en la seva obra i deixant que el material guiés el seu camí. Restes de ceràmica romana, hi ha ceràmica modernista, ceràmica contemporània i el resultat aquí el veieu. Vas buscant el teu estil propi. Només hi ha que ser sincer amb un mateix i deixar-te anar, i treballar i treballar. Les obres continuaran exposades a l'Espai Capgròs fins al 26 de gener.